Bona diada de Sant Jordi a tots plegats. Realment tots tenim moltes ganes de poder gaudir d'aquesta festa tan fantàstica que el nostre país celebra durant tants i tants anys i que l'any passat no vam poder celebrar per les causes que tots plegats coneixem. Jo aquest Sant Jordi el penso disfrutar, eixant als carrers de Barcelona, comprant roses i comprant llibres. I us recomano un llibre que estic llegint, que l'estic pràcticament acabant, que és d'un barceloní que va néixer a la frontera entre Jaén i Granada, en Luis Cabrera, que és un barceloní que és escriptor, que és activista, que és músic, és un dels impulsors d'una de les experiències més interessants des del punt de vista de la pedagogia musical, que és el taller de músics del Raval, i el llibre es diu La vida no regalada. Explica la història d'una persona de la meva edat que va néixer a Andalusia, que va migrar als 9 anys a Catalunya, i el llibre és una autèntica meravella. Ell va viure en el barri del Verdun i aquí ens hi sentirem reflectits molta gent de la meva generació, però també de moltes ciutadanes i ciutadans de Barcelona que han de conèixer les arrels de la ciutat, aquestes arrels que hem anat construint gent que són d'aquí, de moltes generacions, i altres com el Luis Cabrera, que van venir i amb els seus braços i les seves mans ens han ajudat a aixecar el país. El Luis va ser un entusiasta de la ciutat, és un barceloní militant de Barcelona, és un gran escriptor i a més és una persona que estima molt la ciutat de Barcelona. Us ho passareu bé, coneixereu part de la història de Barcelona i part de la història personal d'un personatge realment entranyable.